de participar i comentar entre tots els companys la problemàtica derivada de la tramitació electrònica en el procediment normatiu. Avui no parlem de la llei 39 més enllà del que és elaboració de normes, però és cert que la llei 39 i la llei 40 han produït un canvi substancial a la manera de funcionar l'administració. I, de fet, amb el nostre dia a dia és el que ens estem trobant a l'hora que, en principi, hem de fer els actes en suport electrònic, hem de signar-ho tot en suport electrònic, ens estan explicant eines tecnològiques que intenten resoldre el funcionament del nostre dia a dia i que igualment això s'ha de traslladar al procediment d'elaboració de les normes. I ja vagi per endavant que el que estem fent és implementar el que es feia en presencial, ho hem de traslladar a la seva tramitació electrònica. Ho hem de traslladar a la seva tramitació electrònica amb totes les garanties, òbviament hem de tenir totes les garanties procedimentals, perquè en definitiva, tal com s'ha avançat abans, tenim la vessant de control jurisdiccional de l'actuació administrativa. I de l'igual manera que quan es fa un acte administratiu, si algú impugna, ens trobarem en què haurem de justificar que procedimentalment ho hem fet tot bé, d'igual manera quan fem un procediment d'elaboració de normes i ho fem en suport electrònic, ho fem algunes coses en paper, algunes coses en electrònic, i ja veurem què és el que passa amb aquests expedients híbrids, quan això arribi a un jutge o tribunal i vegi aquell expedient administratiu, pugui tenir la certesa de que s'ha fet bé des del punt de vista de garanties del procediment, de que les coses s'han fet quan s'havien fet i per part de l'òrgan competent, perquè així està signat electrònicament. D'aquesta manera, tenim, i és una mica el títol 6è de la llei 39-2015, regula una sèrie de previsions que realment, tal com s'ha comentat abans, no canvien en excés la nostra normativa perquè se solapen i perquè van una mica a la fase prèvia de l'elaboració de les normes. Tampoc entrarem a parlar si la iniciativa legislativa és un procediment administratiu o, pel contrari, l'exercici d'una funció de govern. Ja, tal com s'ha comentat, el govern de la Generalitat va interposar el recurs d'inconstitucionalitat qüestionant determinats aspectes de que dius, escolta, això no és un procediment administratiu pur i dur, sinó que realment lliga amb l'Estatut d'Autonomia, la nostra capacitat autoorganitzativa i potestat reglamentària o iniciativa legislativa que té el govern de la Generalitat. No anem a parlar d'això, però sí que és cert que tenim una sèrie de qüestionaments o requeriments addicionals que s'han introduït a la llei 39-2015 i que d'igual manera també incideixen amb el nostre bloc normatiu d'elaboració de les normes. Bloc normatiu al qual també s'ha fet esment. També s'ha fet esment amb aquest bloc normatiu la llei 26-2010 pel que fa a la potestat reglamentària, als articles 61 i següents, i la llei 13-2008 pel que fa als avantprojectes de llei. I realment amb certes, són relativament semblants, amb denominacions en part diferenciades però de contingut substancialment idèntic i que probablement també hauria de conduir a una unificació amb les problemàtiques que pot suposar, tal com abans comentava la Dolors en privat, que la llei 13-2008 és una llei de desenvolupament bàsic amb el que això suposa. Però, en definitiva, tenir aquest marc normatiu actualment vigent i simplement tenir presents dues previsions que fan referència als mitjans electrònics. A la llei 13-2008 tenim l'article 35, que diu que el govern i els òrgans d'assistència i suport al govern, al complir les seves funcions o mitjançant xarxes de comunicacions o qualsevol altre mitjà telemàtic, sempre que s'hagin establert mecanismes que permetin garantir la identitat de les persones que emeten i reben les comunicacions i permetin garantir l'autenticitat dels missatges, les informacions i les manifestacions tramesses verbalment per escrit. Fixeu-vos que ja tenim els tres trets bàsics de la tramitació electrònica. I dic tramitació electrònica perquè, i sempre ho dic quan parlo de tramitació electrònica, hem d'intentar fugir del concepte d'administració electrònica. Tenim una única administració que unes vegades actua electrònicament, unes altres vegades presencialment i que cada vegada actuarem més electrònicament. I de fet, per això el títol de la meva presentació és la tramitació electrònica. No hem d'oblidar això. I els tres bàsics de la tramitació electrònica són, òbviament, tenim xarxes, ens hem d'identificar i hem de garantir l'autenticitat del que està circulant per aquelles xarxes. D'igual manera, a la llei 26-2010 tenim la consulta interdepartamental, un dels tràmits als quals després faré esment, i sí que és cert que l'apartat segon ja diu el tràmit de consulta interdepartamental s'instrumenta per mitjans electrònics. Aquest és el SIGOP, el ja conegut per tots nosaltres SIGOP, que és una eina que funciona molt bé, perquè tots els que ja tenim més anys a la casa ens recordem el que costava fer els ordres del dia dels consells tècnics dels governs
i en canvi el SIGOP ha afavorit molt la cosa, el tràmit de consulta interdepartamental s'utilitza al fòrum, allà es penja les observacions dels departaments, tot es visualitza, és una eina que funciona molt bé des de la vessant interna nostra a l'hora de veure com hem de tramitar les normes. Tampoc podem deixar de banda, i també s'ha esmentat amb anterioritat, que tenim normativa que està incidint de manera significativa, no tan sols la llei estatal, tenim les nostres normatives específiques, però també, i també s'ha comentat anteriorment, la llei 19/2014 de transparència, que també dintre d'aquesta publicitat activa, justament abans ha comentat també l'article 10, la publicitat activa inclou procediments normatius en curs d'elaboració, memòries i ubicacions justificatius de la tramitació dels projectes i avantprojectes normatius, els diversos textos, la relació i valoració dels documents originals per procediments d'informació pública, els dictàmens de la Comissió Jurídica Assessora i altres òrgans consultius, tota la qüestió de publicitat activa en la qual no entrarem, però que obliga, en el marc de la publicitat activa, a incorporar tota aquesta documentació a donant compliment al principi de transparència, però també això significa internament que evidentment tot aquest procediment és o ha de ser molt més transparent. Les coses s'han de visualitzar de manera immediata i d'igual manera també has de poder certificar electrònicament que allò s'ha produït en aquell moment, quan ho hem vist a la Comissió Jurídica Assessora, poder acreditar que allò es va publicitar o es va donar compliment a aquest tràmit de consulta pública en aquell moment. No, l'expedient administratiu és el suport documental de tot el que s'ha fet amb aquella tramitació. I electrònicament hem d'estar en condicions de poder fer-ho. I d'igual manera també, a l'apartat 2 diu, la informació també d'incloure els documents que d'acord amb la normativa aplicable han de ser sotmesos a període d'informació pública durant la tramitació i el contingut integral dels textos dels avantprojectes de llei i projectes de reglament. En definitiva, la transparència ens obliga a ser no tan sols molt bé transparent, sinó també ens carrega de feines addicionals a les quals també utilitzem en moltes ocasions la publicitat activa i els webs institucionals per donar compliment a aquestes obligacions. També, a pesar de que, tot i que de moltes vegades ens oblidem, també tenim un capítol tercer dintre de la llei de transparència, principis generals de la millora de la qualitat normativa, simplificació i consolidació normativa, articles 62 i 63, sobre els quals no entraré perquè, a més, també la Paula ha parlat molt encertadament d'aquestes qüestions, i també la millora de regulació de l'article 64. Però, en definitiva, tenim un contingut de normes i diferents normes que se solapen i que totes condueixen a aquesta tramitació de les projectes normatius, les haguem de tenir presents a l'hora d'interpretar o fer tramitar, i també del que es tracta, de donar compliment a la tramitació electrònica. El compliment d'aquesta tramitació electrònica no podem oblidar, que evidentment nosaltres som back office, som administració, tenim la vessant a dintre de funcionament de l'administració i que cada vegada més utilitzem el mitjà electrònic com a mitjà ordinari de tramitació i d'actuació, i no podem oblidar també la vessant a destra, el front office, la finestreta, la relació que tens amb el ciutadà. Aquest front office i back office, i aquestes relacions a dintre i a destra, que a més en la reforma de la llei 39 i la llei 40 s'han articulat a través essencialment d'una llei 39 que regula especialment la vessant a destra i una llei 40 que regula la vessant a dintre de com s'organitza el sector públic, també es trasllada o es visualitza en la tramitació electrònica del procediment normatiu. I no podem oblidar que tenim, d'una banda, en el procediment normatiu, evidentment en una actuació administrativa es visualitza de manera clara, però la tramitació normativa també es visualitza de manera clara, d'una banda, els ciutadans i, d'altra banda, l'administració a l'hora d'elaborar les normes. I també hem de tenir present que tal com passen les actuacions administratives, també dintre de la tramitació normativa passa exactament el mateix, que hi ha situacions en les quals es produeix una identificació per part del ciutadà i, pel contrari, quan el ciutadà el que fa és signar. I això igualment es trasllada, aquesta identificació i aquesta signatura, es trasllada també a l'àmbit de les administracions públiques. A l'àmbit de les administracions públiques, quan nosaltres estem entrant en una web institucional, a un portal d'internet, tal com diu la llei 40/2015, o quan nosaltres entrem a la seu electrònica, allà hi ha un òrgan que s'està identificant, que està actuant com a tal i que pot arribar fins i tot a tenir responsabilitat en funció del que estigui penjat en aquella web o aquell portal d'internet. Però de la mateixa manera, i òbviament, moltes de les actuacions administratives es formalitzen a través d'actes administratius signats per part de l'òrgan competent. I això ens porta
a la dicotomia o a aquestes dues maneres de veure llei 39 i la llei 40, i una de les novetats significatives que va introduir la reforma, recollint una mica el que ja incorporava el reglament de signatura electrònica al rei des del 2014, que ha diferenciat, per facilitar una mica la implementació d'aquests mitjans electrònics, diferencia clarament quan el ciutadà s'ha d'identificar, article 9 de la llei 39-2015, quan el ciutadà o la persona, que ara s'utilitza el concepte de persona, ha de signar, els mitjans que ha d'utilitzar per identificar-se i per signar, i com podeu imaginar-vos, ja és diferent si t'has d'identificar a l'hora o has de signar, perquè els requeriments que ha d'exigir l'administració són diferents si tan sols t'identifiques. Tu quan entres en un departament i ets un ciutadà, en principi et demanen el DNI, t'apunten el teu nom, t'estàs identificant, però no estàs signant absolutament res. Pel contrari, quan presentes un recurs, evidentment estàs signant. I en aquest sentit, aquesta dicotomia de la tramitació presencial, que a vegades nosaltres no som conscients, també es trasllada o s'ha de traslladar a l'entorn electrònic. I s'ha de traslladar també a les tramitacions electròniques. Quins requeriments hem d'exigir a una persona quan formula o participa en un tràmit de consulta? S'ha d'identificar, ha de signar. Són decisions que s'han d'adoptar internament. I no podem oblidar, a més, que en el marc general de la llei 39, la regla general que estableix l'article 11 és que la regla general serà identificar el ciutadà. I l'article 11.2 en concret diu: tan sols exigir signatura per formular sol·licituds, interposar recursos, desistir d'accions, renunciar drets. Són supòsits taxatius que com a regla general s'exigeixi signatura, i igual manera com a regles de tancament dintre d'aquesta vessant de relació amb el ciutadà, els sistemes menys segurs inclouen els més segurs. Això ja parlarem ara a continuació del concepte de seguretat. I també que la signatura també identifica, article 10.4, si tu t'estàs signant ja s'expressa més que estàs identificant-te. I això té rellevància a l'hora de plantejar-nos els sistemes tant d'identificació com de signatura, perquè nosaltres cada dia que obrim l'ordinador, posem el nostre usuari, posem la nostra contrasenya i ens estem identificant i ens estem autenticant. És un mitjà d'identificació tou, no és excessivament segur, especialment si tens el post-it ficat a la pantalla de l'ordinador. Però en principi, si no el tens, en principi l'has de saber tan sols tu. A partir d'això tenim aquesta vessant, i tenim d'igual manera el que dèiem, la vessant de sector públic, llei 40. Què diu la llei 40-2015 en matèria d'identificació i signatura de les administracions públiques? Article 40, sistemes d'identificació per part de les administracions públiques, segells d'òrgan, que tu tinguis la certesa de que hi hagi un segell d'òrgan que garanteix el que està en aquell portal d'internet, és el que és. Tenim l'article 43, que et diu la signatura electrònica del personal, que evidentment hem de dotar el nostre personal d'eines de signatura i que acrediti el titular, i que pot acreditar el titular i l'òrgan. Té una previsió que diu que també es pot establir, per raons de seguretat, que sigui tan sols el número d'empleat públic. Sobretot, per exemple, en aquest sentit, plantejar-te o no l'utilització de pseudònims o l'utilització de codis, que no sortia ja el teu nom i cognom si ets, per exemple, un policia, o per al teu àmbit d'actuació la teva identitat és convenient que no quedi identificada en el moment que tu estàs signant una determinada actuació. En aquest cas, el reglament del rei el que deixa és l'utilització no de pseudònims, ho deixa a l'empara o la lliure decisió de cadascuna de les administracions, de cadascuna dels estats, d'acord amb la seva pròpia normativa. I, per exemple, en l'àmbit de l'administració de justícia s'està regulant l'utilització dels pseudònims en l'àmbit de l'administració de justícia. Però, d'igual manera, tenim un article rellevant, l'article 45, l'assegurament i la interoperabilitat de les actuacions administratives. I, finalment, també una qüestió que està aquí, amb l'actuació administrativa automatitzada, articles 41 i 42, la possibilitat de que puguis realitzar actuacions administratives automatitzades per òrgans prèviament programats i que poden dictar actes amb plena validesa jurídica. En aquest sentit, aquest és el marc normatiu en què ens movem amb les dues vessants a dintre i a dextre. I és especialment rellevant l'article 45 de la llei 40,
que indica que las administraciones públicas podrán determinar los trámites e informes que incluyan firma electrónica reconocida o cualificada y avanzada basada en certificados electrónicos reconocidos o cualificados de firma electrónica. Que digo, simplemente, cada administració determinarà quins actes administratius han de ser signats electrònicament, assignatura electrònica reconeguda o avançada, que són els, com, ja, els que ja coneixeu el concepte, els que són els nivells de seguretat més alts, que garanteixen la identitat, l'autenticitat i la integritat d'allò que s'ha signat. I d'igual manera també preveu que la finalitat d'afavorir la interoperabilitat no cal que signis, sinó que pots incorporar superposar segells electrònics. Si tu envies un correu electrònic i no l'estàs signant, però al mateix temps incorpores un segell d'òrgan, que ja sabeu que incorpora una cosa que es diu segellat de temps i que garanteix que allò es va enviar en el moment que es diu que es va enviar, tens garanties de la integritat d'allò que s'ha enviat en aquell moment. I, per exemple, la balisa electrònica que molts de nosaltres estem començant a rebre o utilitzar és un correu electrònic, bueno, és un repositori al qual hi accedeixes i allà el que hi ha és aquella balisa electrònica està signada per un segell d'òrgan que garanteix la integritat i el segellat de temps de que allò es va enviar en aquell moment. En aquest sentit, com una breu pinzellada de que no podem oblidar que la tramitació electrònica sempre s'articula a través de la signatura electrònica. Hi ha diferents tipus de signatura electrònica, la nostra TECAT, l'IDCAT pel ciutadà, el CLAVE, el certificat de la Fàbrica Nacional de Timbre, el DNI electrònic, són diferents mecanismes, l'usuari i la contrasenya són signatures o mecanismes d'identificació, i el marc normatiu el tenim configurat a la Unió Europea per l'àmbit de reglament, i penseu que a més que és reglament perquè un dels problemes que s'han trobat a nivell europeu per la transfronterialitat que sigui possible el lliure accés als mercats ha estat, per exemple, amb problemes de signatura. I per això és un reglament que vincula els Estats membres. Fins ara hi havia una directiva de l'any 99 i finalment la Comissió Europea va dir no, això hem de regular-ho per reglament, hem d'obligar a que hi hagi una veritable interoperabilitat a l'àmbit de la comunitat europea amb mecanismes d'identificació i signatura. D'igual manera, a l'Estat espanyol tenim la llei de signatura electrònica del 2003 i les lleis 39 i 40 2015. I simplement una petita referència, jo sempre faig referència a l'article 8 del REIDAS perquè ens permet aclarir parcialment, almenys per mi bastant, què és el que passa amb identificació i signatura. Aquest article 8 diu, el nivell de seguretat es refereix a un mitjà d'identificació electrònica en el context d'un sistema d'identificació electrònica que estableix un grau limitat de confiança, una sèrie de qüestions tècniques i sobretot l'objectiu del qual és nivell de seguretat baix, substancial o alt, nivell de seguretat baix amb l'objectiu de reduir el risc d'ús indegut d'alteració de la identitat presentada. Estàs reduint el risc. L'usuari i la contrasenya estàs reduint el risc. Si detens el post-it, probablement ja no hi ha cap risc, és que ja és evident que t'està saltant la seguretat. Però nivell de seguretat baix vindria sota aquest concepte. El substancial, fixeu-vos que l'objectiu és reduir substancialment el risc. I això és com, per exemple, quan algun ciutadà s'identifica o signa aquell PIN que reps al teu mòbil i que llavors has d'incorporar dintre els 10 minuts següents, perquè si no te l'has de tornar a enviar. Són mecanismes addicionals que no redueixes el risc, ja el redueixes substancialment. I finalment, a l'alt, i fixeu-vos que ja, per reglament comunitari, tal com també preveu la nostra normativa, el seu objectiu és evitar l'ús indegut o alteració de la identitat. Si nosaltres tenim la nostra TECAT, la portem a sobre i ningú sap el nostre PIN, quan signem com a empleats públics, tenim certesa absoluta de que allò és equiparable a la signatura manuscrita. En aquest sentit, aquests tres elements són els tres amb els quals ens hem de moure tant quan actuem com a empleats públics, com quan rebem escrits, sol·licituds, actuacions, comunicacions del ciutadà. Veure el mitjà d'identificació de signatura que està utilitzant el ciutadà. I en aquest sentit, evidentment, a nosaltres no ens pertoca com a tècnics decidir aquestes qüestions. És l'administració la que ha de determinar els tràmits exigibles als empleats públics quan actuen com a tal i també, d'acord amb el principi de proporcionalitat o anàlisi de riscos, quins requeriments es demanen al ciutadà quan vulgui fer una consulta al participagentcat.cat, veure una mica aquestes decisions i en aquest sentit faig esment a l'ordre GRI 233/2015, s'aprova el protocol d'identificació i signatura electrònica que intenta traslladar unes pautes en relació als ciutadans i als empleats públics sobre quins
són els mecanismes que s'han d'utilitzar i decisions organitzatives que s'han de prendre en el si dels procediments. Nosaltres, quan fem un procediment presencial, sempre ens arriba el paper escrit. Quan el convertim en electrònic, evidentment hem de prendre decisions de què exigirem al ciutadà per fer això, què exigirem, com signarem aquell informe, signarem quan enviem amb una plataforma de gestió d'expedients, signarem per enviar després d'informe jurídic de l'assessoria jurídica d'intervenció, poder no cal, simplement amb un d'acord ja li passes, no cal que estiguis signant absolutament tot. I això lliga amb el que he dit abans del 45, de determinar els tràmits que s'exigeixen a signatura electrònica reconeguda. Aquest és el marc amb el qual ens movem i penseu que també té un problema, el que dèiem abans, el tema del control jurisdiccional i el problema de prova. La signatura electrònica reconeguda, la TECAT, és equiparada a la signatura manuscrita. Article 3.4 de la llei de signatura electrònica, la llei 59/2003, article 25.2 del REIDAS, i a més pensem que el que sempre ens passarà, si nosaltres signem una cosa, del que es tracta és que quan vingui algú puguis acreditar que allò va signar en aquell moment. Ja, simplement, la llei de signatura electrònica ens ho diu, a l'article 3.8, si es tracta de signatura electrònica reconeguda, simplement amb el certificat del prestador de serveis i certificació té plena validesa, ja acredites de que allò és ple, és vàlid, i que, jo us dic, l'única que queda equiparada legalment a la signatura manuscrita. Mentre que si és signatura electrònica avançada o inferiors, es fa una revisió a l'article 326.2 de la llei d'enjudiciament civil, que en definitiva, tal com ell mateix diu, les regles de l'escena crítica, que vol dir la lliure apreciació de la prova per part del jutjador. Això què significa? Que tenim unes regles que hem de seguir, que l'administració ha de determinar quins tràmits han de ser signats, quins tràmits no han de ser signats, i que després, si prenem decisions organitzatives inadequades i algú ens impugna, podem tenir un problema, però que tampoc hem de trobar-nos amb l'absurd d'anar a requeriments molt formalistes. Pensem que avui en dia, moltes vegades, un correu electrònic enviat pot derivar fins i tot amb una responsabilitat disciplinària en el si de l'organització, o poden derivar responsabilitats penals. I a veure, allò no és signatura electrònica reconeguda ni avançada ni res. És una assignatura ordinària perquè tu has entrat amb el teu Outlook, en principi tu ja has enviat aquí correu electrònic, aparentment tu no has signat absolutament res. Però això serveix com a mitjà de prova perquè es derivin conseqüències jurídiques. I això és una mica a l'entorn amb el que ens hem de moure per interpretar la tramitació electrònica. I el que dèiem, tot fet aquesta petita o no tan petita introducció, ens trobem amb la llei 39/2015 i amb el procediment d'elaboració de les normes, el primer dels temes, la participació ciutadana, participació dels ciutadans al procediment d'elaboració de normes en rang de llei i reglaments. La consulta pública aquest 133, que es troba vinculada a la cas d'administració de la Generalitat a través del participagentcat.cat, i que ens ha explicat l'Arazazo molt bé abans, una mica també fins i tot les diferents comunitats autònomes i els criteris que segueixen, però totes passen, en definitiva, per entrar amb un portal, amb aquest procediment de consulta, i sí que s'estan exigint mecanismes d'identificació d'aquell que participa. Si has de registrar-te, fins i tot també hi ha un formulari en el qual diu si vols ser anònim, si vols que no sàpiga la teva identitat, has de dir les raons per les quals ha de ser confidencial aquesta participació. Són decisions, però que al darrere sempre ha d'haver-ne una identificació i una acreditació de que aquell que participa, malgrat la redundància, amb aquella consulta, és qui és. Al marge d'aquesta vessant prèvia, el que tenim també és el que és estrictament la tramitació normativa, l'expedient d'elaboració de la tramitació normativa, i que faig esment a l'article 63 de la llei 26/2010. Aquest article 63, simplement l'expedient de tramitació d'un projecte, el conjunt de documentació preceptiva numerada i ordenada cronològicament. Els documents han de ser signats i datats pels òrgans competents, i quan cal remetre l'expedient per l'emissió d'informes s'ha d'incloure un índex de la documentació que integra. Això és el que diu actualment la llei 26 i que evidentment es troba afectat per la llei 39/2015. Es troba afectat per la llei 39/2015 especialment a l'article 36.1, els actes administratius s'han de produir per escrit a través de mitjans electrònics, llevat que la seva naturesa exigeix una altra forma més adequada d'expressió i constància. Ha desaparegut el permeti que deia l'article 55 de la llei 3092. I nosaltres estem obligats des del 2 d'octubre de 2016 a emetre els actes en suport electrònic. No ho estem fent, però bueno, hi ha una circular, la 1/2016, de la Secretaria d'Administració i Funció Pública, que intenta
donar una resposta raonable a què és el que passa. I, evidentment, per raons d'interès públic no pot ser que digues no puc signar això perquè no signaré aquesta resolució, aquest informe, perquè no tinc TECAT. Seria absurd o no signar una resolució per la manca del mitjà tecnològic per fer-ho. Però hem d'anar en compte. Hem d'anar en compte que amb el que diu l'article 36. I d'igual manera, a l'expedient administratiu de l'article 70, expedient administratiu, conjunt ordenat de documents, actuacions que serveixin d'antecedent i fonament, els expedients han de tenir format electrònic, s'han de formar mitjançant l'agregació ordenada de tots els documents, proves, dictàmens, informes, vull dir, l'expedient, si fem els actes en suport electrònic, l'expedient també ha de ser en suport electrònic. I això ho hem de tenir present a l'hora de fer el nostre dia a dia, i és cert, la realitat és que continuem fent les coses en paper, en part, però hem d'anar en compte i hem de fer una progressiva adaptació, i probablement del que es tracta és que més aviat que més tard, esperem, haurà d'haver una plataforma de gestió de la tramitació dels expedients de derogació de disposicions de caràcter general, de que s'adequi a les singularitats del procediment normatiu i que doni compliment a tots i cadascun, com hi ha una plataforma de contractació, com hi ha una plataforma que s'està desenvolupant ara de gestió de subvencions. Hi haurà d'haver una plataforma de gestió de les tramitacions normatives. I, d'igual manera, no podem oblidar, també, compliment sempre d'aquests expedients, les garanties d'interoperabilitat, els quemes nacionals d'interoperabilitat, que són bàsics, el de seguretat, i l'autenticació d'índex, garantint la integritat i immutabilitat de l'expedient electrònic des del moment de la seva signatura i poder recuperar-lo quan sigui necessari. Aquest és el marc amb el qual ens hem d'anar de movent a l'hora de configurar un expedient administratiu, sigui de la tipologia que sigui, i fixeu-vos, gràcies, la integritat i la immutabilitat com a element necessari. A partir d'això, tenim, m'he centrat en la llei 26-2010 perquè ja us he dit abans que la llei 13-2008 és relativament semblant pel que fa a la tipologia de documents, però tenim a l'article a la llei 26, memòries, informes jurídics, consulta internacional, audiència, informació pública, dictamen a la consulta assessora, intervenció d'entitats que integren l'administració local. A grans trets, aquests són tràmits als quals s'articula una tramitació normativa. I podem diferenciar el que requereixen documentació, memòries, informes jurídics, dictamen a la consulta assessora, documents que molt probablement hauran de ser signats electrònicament, signatura electrònica reconeguda, però tenim també el tràmit, per exemple, d'audiència. El tràmit d'audiència, el tràmit de formació pública, el canalitzem a través de webs, i també, vulguis o no, el DOC és digital, des de l'any 2007, en la qual cosa també la informació pública es visualitza a l'edicte a través d'un entorn electrònic. Però també tenim l'audiència que es pot fer als interessats, i hem de dir present l'audiència als interessats, les notificacions electròniques que es puguin fer durant el tràmit d'audiència. No podem oblidar que si són persones jurídiques, del 2 d'octubre del 2016 estan obligats a ser notificats electrònicament. Però ara no entrarem perquè si llavors sí que parlaríem 50 minuts més de les notificacions electròniques de les persones jurídiques. Però són qüestions que hem d'anar articulant i preveient a l'hora de fer aquesta tramitació que cadascun a les assessories jurídiques quan tramiten els seus expedients han de tenir presents. I d'igual manera, simplement recordatori, el SIGOP, tot el circuit electrònic del SIGOP no deixa de ser aquesta vessant interna de funcionament del govern, del Consell Tècnic, a l'hora de tota aquesta tramitació, i que molt probablement, quan tinguem una plataforma de gestió de tramitació normativa, en algun punt per aquí s'haurà d'integrar, i en algun punt per aquí sortirà el Parlament, sortirà la Comissió Jurídica Assessora, i en definitiva per vehicular o fer possible tota la tramitació electrònica del seu inici, ordenació i finalització, íntegrament amb suport electrònic. I vull concloure també amb unes previsions que també tenen rellevància i que no podem oblidar, i és que dintre de la tramitació normativa també tenim intervencions d'òrgans col·legiats. Intervencions d'òrgans col·legiats que emeten el seu dictamen i que, com diu la Comissió Jurídica Assessora, no em basta el certificat de que diu que s'ha informat favorablement, sinó que diu m'heu d'incloure el debat que s'ha produït en el si de l'òrgan col·legiat sobre aquest tema, a l'acte de la sessió. I això, si no es fa, ja saps que tindràs la llegenda, la cosa que s'ha, tal com hem dit reiteradament, que no has fet bé, no hi ha prova, s'ha informat favorablement, no. I això ens obliga
a les previsions en matèria d'òrgans col·legiats tenir-les presents. Article 13.2 de la llei 26/2010 ja va introduir que les sessions dels òrgans col·legiats poden ser presencials a distància o mixtes. D'igual manera, a l'article 18, desenvolupament de les sessions presencials a distància o mixtes, el president o presidenta assegura el dispositiu físic, operatiu o tecnològic necessari per a la celebració efectiva de la sessió i les sessions a distància poden ser en temps reals o amb intervencions successives en un fòrum virtual dins dels límits temporals marcats pel president o presidenta. Tenim aquests òrgans col·legiats que quan actuïn a distància, ja la llei 26/2010 ja donava cobertura a aquestes actuacions i que quan el secretari vulgui certificar que hi hagi una constatació de quin ha estat el debat, el quòrum de constitució, una sèrie de qüestions en relació als òrgans col·legiats, però d'igual manera no podem oblidar tampoc el que diu la llei 40/2015 en matèria d'òrgans col·legiats, article 17, que curiosament fa un canvi substancial quan indica que podrà fer-ho presencial a distància i salvo que su reglamento interno recoge expresamente y excepcionalmente lo contrario, és a dir, es pot fer a distància a excepció feta que hi hagi norma interna que prevegi el contrari. Això és rellevant, és un canvi substancial i també diu, entre otros, se consideran incluidos entre los medios electrónicos válidos el correo electrónico, las audioconferencias y las videoconferencias. En aquest sentit, els òrgans col·legiats, les sessions a distància, tenint la cobertura de la llei 26, tenint les previsions de la llei 40 i, en concret, l'article 8 preveu de la llei 40, el secretari de l'acta, con instrucción del presidente, lo remitirá a través de medios electrónicos a los miembros del órgano colegiado, quienes podrán manifestar por los mismos medios su conformidad o reparos, efectos de su aprobación y también la posibilidad de que podrán grabarse las sesiones. Incorporar, en aquest cas, garantir en tot cas una certificació expedida pel secretari de l'autenticitat i integritat del mismo. Hem de tenir present el que dèiem, òrgans col·legiats, aquestes certificacions del debat que es produeixen en òrgans col·legiats i la seva incorporació a la tramitació electrònica. I, finalment, recordem, a més, una de les novetats de la llei 40, l'atribució expressa al secretari de vetllar per la legalitat material i formal de les actuacions de l'òrgan col·legiat, que, si us fixeu abans, quan hem parlat del president i el president assegura el dispositiu físic. Una de les possibles crítiques és el que ha de fer el president en relació a garantir que funciona la màquina. No? Mentre que la llei 40 sí que diu la legalitat material i formal i ve atribuïda al secretari. I el secretari és el que haurà d'interpretar i certificar, d'acord amb els mitjans tecnològics que tingui, l'acta de la sessió o els elements necessaris que s'integrin en el procediment de tramitació normativa. Bé, jo amb això concloc i simplement el que dèiem, el problema que tenim sempre amb l'element tecnològic, si funciona o no. És un problema, però que realment el que hem de tenir present és sempre hem d'intentar fer aquesta adaptació als mitjans tecnològics necessaris per poder actuar ajustada a dret. Gràcies per la vostra atenció.